Molt bona nit i benvinguts a un nou programa dels Coneguts. Què tal, Matindia? Què tal, Caster? Sempre aquí és un plaer estar amb vosaltres. Com esteu? Tot bé? Vaig a baixar una mica el volum. Sempre començo com molt fort. Estem una mica cagats en el programa d'avui perquè se m'ha fos l'ordinador dues vegades. O sigui, hi ha hagut dues vegades que l'ordinador se m'ha mort, literalment, m'ha dit adéu. I bueno, esperem que no tinguem problemes durant el programa i puguem fer-lo sense problemes. Esperem que sí. Rebem a Carremor! Què passa, guapo? Bona nit, família! Què passa? Què dius? Estic tremolant encara, David, estic tremolant! Sí? Per què? Sí. Estic molt nerviós, tio, estic molt nerviós amb el convidat d'avui. Home, és que... Perquè m'he estat informant, David, m'he estat informant i a mi la gent m'ha dit, no perquè està mal dit, m'ha dit, diu, tu prepara't uns plats i aquí estic. Ah! Bravo! No sé. Humor de qualitat, els Coneguts. Gràcies, de tots colors. Vinga. Bueno, doncs rebem, sense més dilació, el convidat d'aquesta setmana. Ell és DJ Capde! Un aplaudiment. Bravo! Guapo! Què tal? Què passa, tio? Saps on t'has fotut o no? Ni idea, no? No, ni idea. Vale. Però Millor. És millor no saber-ho, No, millor no saber-ho. Bueno. Jo sincerament et vaig trobar pel TikTok perquè feies vídeos a TikTok guapíssims. Després vam estar indagant més profundament perquè vaig dir, Carremor, hòstia, hi ha un tio que crec que és de Vic. Jo també sóc de Vic, per cert. Què dius? Sí, jo sóc de Vic, Txeca. Un plaer. Vale. Humor dels Coneguts. Humor dels Coneguts. Un aplaudiment. Aquest accent no fa pinta de Vic, Doncs res, això, i vam estar indagant, i hòstia, tens un Instagram espectacular amb vídeos guapíssims, a YouTube també tens un podcast, oi que sí? Sí. Digue'm, què fas? Per on et mous? Bueno, ara mateix moure poc, perquè no ens deixen, però el meu són festes majors d'Osona i al voltant, de moment. Ara anem... Bueno, si no hi hagués hagut el Covid fa un any, doncs ens anàvem ja més lluny, cap a Girona, cap allà, coses així. Però bueno, ara mateix la definició seria sobreviure. Perquè tu ets molt jove, no? Sí, 21 anys jo tinc. Clar, 21 anys, joder, si acabes de començar la teva carrera professional, Sí, no. anem a portar aquest tio abans que sigui famós. Ojalà, no. Està complicat. No, és que la humilitat dels grandes, Carremor. Sí, totalment. Jo li anava a dir, precisament, estic informat, jo sempre veig el 324 i tal, i és veritat que a Vic heu estat molt més fotuts que la resta de Catalunya generalment. Vull dir, heu tingut confinaments bastant més estrictes que quan a Barcelona ja podíem sortir de festa, vosaltres encara estàveu tancats. Sí, a Vic sortia sempre a les notícies, que era la pitjor ciutat de tot l'estat espanyol. Sí. Bueno, però això no té res a veure amb el Covid, estem parlant del Covid ara. Que cabron. Vinga. Que cabron. Jo vaig anar exprimint ja els acudits, Vaig anar a Vic i no vaig trobar per enlloc la fàbrica dels bolígrafs. Ja parem ja? No, jo tinc una altra. Vinga. Per una persona de Vic, què tal sienta que Google Maps posi Vic amb H al final? Hòstia, Beach! Hòstia, ja ho han solucionat això, em sembla, crec. Sí, ho han Però solucionat. sí. Hòstia, fins fa poc Crec posava que sí, Beach. però... No, fins fa poc ficava Beach, sí. No, i a Google molts llocs fica Beach, sí. I mira que fot anys que es va canviar el nom. Clar, Que mala gente. que de fet jo estava amb la meva nòvia mirant per viatjar, per fer un diumenge de fora i tal, i vaig veure Beach i dic, hòstia, no he anat mai a Beach. Què és això? I a més sembla com molt gran, però què és Beach? I hòstia, no, era Vic, després ja ho vaig entendre. Bueno, jo és que a mi em costa per general. No sé, aquí a Vic totes les tapes de la claveguera fiquen Beach. Estan totes encara desfassades. Ui, estan en castellano. Sí. En castellano franquista, una mica. Home, i tant. Sí, una mica bastant.
sí. Bueno, per no haver de pagar no les deu canviar. Escolta, perquè tu per carrer et coneixen, no? Pels carrers de Vic tu vas per allà i... Bueno, hòstia, és DJ Capge. Sí, però no, vull dir... Algú em coneix, però tampoc gran cosa, vull dir... No vaig pel carrer i em paren ni molt menys, saps? Però estàs al bar i això i et diuen aquest és DJ Capge, sí. No ets Auronplay, però bueno... Però tampoc ets David Checa. Clar, els seus seguidors no el reconeixen, David. No ves que van tots ciegos, normalment. Sí, exacte. Vull dir, normalment van borratxos. Si em reconeixen, ells han d'anar borratxos. Escolta, ha de ser una sensació espectacular estar allà punxant davant d'un muntó de penya. Sí. No negaré que a mi és algo que m'encanta. Vull dir, més que una feina, és com un hobby. Bueno, va començar sent un hobby i ha acabat sent una feina. I ho trobo espectacular el moment de que la gent respongui a les teves cançons. Jo creo remixos, creo coses i la gent les canta, les balla, no sé, doncs això... A mi m'encanta, no té preu. Matililla diu Miami Beach. És que Vaya. sí, vaja. Vull dir, no som els únics que fem humor de qualitat. Humor de tots colors, sí. Bueno, suposo que... No sé si t'has plantejat en algun moment entrar a la ràdio, per exemple, seria un què, no? Bueno, jo fa un parell d'anys vaig estar en una ràdio d'aquí, un poble d'aquí, però just per fer alguna cosa, i com que estava començant de DJ, per ficar allà el currículum i dir, mira, estic a una ràdio, saps? Digues, home, digues el nom del poble, home, que farem Catalunya, va, farem país, vinga. Sí. Ràdio Montesquieu. Hombre, Montesquieu! Oh, Montesquieu! Això és pujant... Que sí, collons, que és pujant cap a Ripoll, sí o no? Sí. Vinga, toma, vamos. Molt És un poble ben petit, no sé ni... Costat de la Farga de Bavier, és que el tren semidirecte que va cap a Vic no para allí. El de la Tour de Carol, ara totes les estacions excepte Centelles, Sant Martí de Centelles, pues todo eso es para arriba. David, es que tens aquí un culturilla, No, ojo, quina cultura. Sí, no. Cuidado, Allà passa a ser regional, exacte. Has de pagar més. Ja és mitja distància, ja és més caro, ojo. Sí. Bueno, ja et fan el lío. Si voleu, anem amb la primera secció. Aquí, el que és l'entrevista, Oriol, ja s'ha acabat. Vull dir, hem vingut a jugar i això vas a sofrir. Vas a sofrir. Són 3 seccions. Comencem amb la primera, que l'ha preparat Carremor, oi que sí? I tant, sí. Doncs vinga. Quan donguis pas, David... Doncs dale, sense més dilació, vaig a pujar una mica la música. Endavant. I el nom de la secció és... No se me escapa cap discoteca. Cap discoteca. Joder, bravo. És que ho he clavat. Jugant amb el... Sempre fem aquest joc amb el nom del convidat, No se me escapa cap discoteca. Cap discoteca. Vam decidir donar-li un d'això Choni per justificar el cap de discoteca. Claro, cap discoteca. Som gilipolles, efectivament. Pensaran que sóc un DJ de reggaeton perreo de Waka Sabadell, Bueno, es que, ojo, a ver, el tono es un poco entre Chico de Barrio y José Bono, ¿no? No se me escapa cap discoteca. Cap discoteca. T'ha faltat... Porque España. Bueno, endavant, de què va la teva secció, Carremor? Doncs mira, molt senzill, jo he agafat el mapa de Catalunya, perquè jo sé que DJ Capde és un tio amb recorregut, que haurà trepitjat diverses discoteques, no s'haurà quedat només a Vic, i la gràcia és que jo us dono 3 possibilitats, 3 noms de discoteques, i només una és correcta, existeix o ha existit. Vale. Sembla bé, no? Vale, o sigui, són 3 noms... Jo et deixo anar 3 noms i només un és correcte. Vale, va, endavant. Vinga, comencem. Vols que fiqui alguna música així èpica o algo? No, hombre, sí, algo de discoteca, en plan, si me pones Camela o algo, lo petas. Vale, posaré
Flamenco no Canvia el nom que és copyright. copyright, cuidao, Sí, no, ficaré... reggaeton no copyright pot ser ja la puta merda màxima. Si no, escolta, David, posa'm Beach Club, no copyright. Beach Club. Beach Club. Beach, però amb Beach Club. B baixa i No beach de la població on viu aquest noi, Sí, no, música tradicional de beach. Ai. No em surt res. No? Bueno, a veure, que em surt una cançó. Va, suficient. La repetiré una i una altra cop. Vale, dale. Molt bé. Vinga, anem amb la primera? Sí, perdona. Dono 3 opcions. Compta, cada correcte compta un punt, entenc. Sí, i l'última és tri... Color. Exacto, molt bé, David, I qui tingui més, guanya. Bueno, sí, guanya qui em surti dels collons, com vas fer tu la setmana passada. No, guanya qui tingui més. Vale, vinga, dale. Claro, ja, Nito. Vale, vinga, anem amb la primera. 3 possibilitats. Opció número 1, la pelona. Opció número 2, la pelucona. La pelucona. Opció número 3, la calva. Una d'aquestes 3 discoteques existeix o ha existit? Que complicat, Jo amb aquests noms no hi tindria pas ganes d'anar-hi. No, res, ja t'ho dic. No. La pelona, la pelucona i la calva. O la calva, sí. Pelucona suposo que és de peluca. Jo diria la pelona. La calva, vull dir, no... Vull dir, la calva... O sigui... Tu ets un tio solter. Què dius? No, jo no. Ja, jo tampoc. A on vaig... Jo sí. Tu sí, perfecte. Si algú vol aquest noi tan guapo... Pues res, la setmana que ve el tornem a combinar i fem la secció Cap de Llinder. Cap de Llinder. Vale, si jo sóc un tio solter, si jo sóc l'Oriol Capdevila i estic molt calent i vull anar a pillar catxo, a la calva no vaig. No. Bueno, a la pelona... Ojo, a ver. Depende de dónde tengan los pelos. Claro. A la pelona. Jo dic la pelona, va. A veure, DJ, què dius tu? A veure, jo diria mateix que ell. Sí, que vamos todos a la misma. Vull dir, si perdeu junts, si guanyeu junts, L'altre era pelucona. Sí, la pelona, la pelucona o la calva. Jo diria pelucona, va. Ojo, ojo. No anar tots. Doncs mira, us diré a tots dos que una d'aquestes 3 discoteques, la que existeix, està a Barcelona, a Passeig de Gràcia, més concretament, i només un dels dos l'ha encertat. O sigui que la calva no és. Buah. La resposta correcta és... la pelucona, a Passeig de Gràcia de Barcelona. Merda, joder, tio. Vamos. Jo aquesta disco no l'havia sentit mai, Doncs sí, està. Segons Google Maps està. No he ido personalmente. Segur que és un bareto, però molt... A ver, bueno, oye... a cubates. Cubates pel terra, tio. D'aquests que se t'enganxen els peus a l'entrar, tio, allà. Hòstia. Bueno, ja tenim un altre patrocinador que no ens patrocina, vinga. Sembla com que ho faci aposta, allò de perdre. T'ho juro que no, Però bueno, no, si ho fas molt bé, Anem amb la següent. Vinga, anem amb la següent? Sí. Mira, la següent. Jo crec que tinc 5, Deixaré la més especial pel final, que és la que em fa més gràcia. Mira, diu, tenim discoteca La Terra... Cap de què has begut? Ojo, No. Què és això? La que t'hi porten al gimnàs. És com un bidó.
És com un bidó. Això és el que porten al gimnàs a Vic, David? Sí, Aquí no. ja. A Vic són com els bascos, va. Allà, claro, allí lo que cabe en el tractor, venga, pel gym. Que cabron, vale, va. No t'interrompo més, perdona. Vinga, va, diu, discoteca La Terra, discoteca El Mar o discoteca, i no ho dic malament, El Cielo. Hòstia, Potser me l'he inventat. O potser no. Clar, és que potser estàs jugant a tocar els collons. ¿Cómo me conoces, David? És que potser sí. Es que te como la cara. Ho has escollit aposta per tocar els collons. Però clar, o potser no. Jo diré discoteca al mar. O sigui, és una discoteca... Ha d'existir segur, discoteca al mar, vamos. I si no la busco i guanyo igual. O sigui, no me la jugo, discoteca al mar. Sí, discoteca al mar, típica discoteca davant de platja. Sí, d'aquestes de A veure, de platja d'Aro. La típica de platja d'Aro. Sí. La típica que surt a Radio Flashback, ¿no? A altas horas de la noche. Sí, correcte. Aquest cap de setmana a la discoteca El Mar de Platja d'Aro. Sí. Aquesta. DJ Captain Cabina. Hòstia, pues si vols que et toquin les veus d'una promo, el Carrer Moro fa molt bé, Sí, yo lo que tú quieras. Pots fer la intro de Festes Majors 2020, bueno, 24. La que vulguis, del 2000, la que vulguis. Bueno, David, tu dius El Mar. Sí. I DJ Cap de què diu? Jo dic El Cielo perquè, sí, hem de jugar. Claro que sí, yo he venido aquí sin nada y yo he venido aquí a jugar. Vale. Aquesta és l'actitud. Doncs mira, us diré que a un li queda més a prop que a l'altre. Jo diria, bueno, no sóc un atxa de geografia, però diria que a l'Oriol li queda una miqueta més a prop que tu, David. Perquè aquesta discoteca està a Manresa. Pues el mar nos dirá, me cago. Así que igual el mar no va a ser. El Cielo. Exacte, la coneixes? Manresa. Claro, punto per Cap de, mira, joder, si es que es un fiera, Vale. No, vale, ara és quan no accepto la derrota. Però t'has dit Cielo. Al Cielo, pues así estaba escrito, hijo mío, con U, al Cielo. Discoteca... I no, si a Manresa en tenen dues. Discoteca... No, estic buscant... Però jo estava pensant en Cielo de cel amb C. No amb S. No, amb S, sí. Estic buscant discoteca... Discoteca El Mar, sí, vinga. Catalunya. A veure si trobem alguna discoteca al mar i puc salvar aquest puntet. Efectivament... No existeix discoteca al mar. Òpium, Malgrat de Mar. No existeix una discoteca al mar. Estava Café del Mar, no era? Però això és una cançó, em sembla. No, això és David. Bueno, sí. No crec. Bueno, que he tornat a perdre. Que sí, que has tornat a palmar, David. No passa res, Sí, no passa res. Te'n queden tres. Pots remuntar. Y te queda la tricolor. Matililla diu, noche que no hay. ¿Qué pasa, Matililla? ¿Que te has pateado todas las discotecas de Cataluña? Matildilla tiene kilómetros, discotequeros. Ja. Vale, cuidado, la següent. Vinga, diu... discoteca... Bueno, no, aquesta va al revés, perdona, Windows Discotech. Hòstia. Macintosh Discotech o Linux Discotech. Una d'aquestes tres existeix. És per flipar. La mare que em va arribar a matricular, tio. Mira, jo diria Linux. És més, us diré perquè preparant aquesta secció la meva parella m'ha dit, hòstia, sí, jo he estat en esta. Cuidao, Jo flipo. Pues, jo diré Linux també. O sigui, que aneu a la mateixa, no? Aposteu a la mateixa casella. Això és una estratègia, perquè si ell perd, no passa res, ens quedem 2-0 igual. Si ell guanya... Hi ha possibilitat, David, bé. Clar, Linux.
Mentalitat de tiburón, aquí. No, home, el lobo de Wall Street soc jo. Linux. Doncs la resposta final és una petita discoteca en un poble de mar que es diu Port de la Selva i es diu Macintosh Discotec i no canvis que ho has llegit al xat, mamón. Merda. Així que punto pel carretero que ho ha fet molt bé. Bueno, punto para carretero, vale. Venga, vale, bien. Se lo lleva a la caja, se lo lleva al casino. Siempre gana la casa, siempre gana el casino, sí. Vale. Venga, va, que me quedan dos, que els vull fer tots dos, David. Venga, vamos a meterle caña, que és que són dos molt bons. És que l'últim és espectacular. Diu, mira, aquest concretament no és... Haig de dir que he fet una miqueta de tramposilla, perquè aquest no és exactament una discoteca, sinó que és un beach club. Vale. Però ho acceptem igualment. Diu, el Coma Etílico Beach Club. Hòstia. Ojo, es que una de estas tres es seguro, Aquesta està a Rubí. Borraching Beach Club. Borraching con ING. Borraching Beach Club. O Tajator Beach Club. Hòstia, una d'aquestes tres... Ojo, és que flipa, és que fa flipar. No. Pues una d'aquestes tres existeix. A Carremor, abans de començar el programa i tal, m'ha dit, estic molt orgullós de la meva secció. Ja ho entenc. O sigui, és que, sí o no? És impossible, a no ser que siguis el nen de Castefa, és impossible saber quina discoteca, perquè diria que ninguna. La meva pregunta és, com has trobat aquesta discoteca? Sí. Bueno, aquesta concretament me l'ha dit la meva parella, que també hi ha estat diverses vegades, o sigui... Bueno, jo per dir alguna cosa diré Tajator. Vaja, no ho has mirat al chat, no, David, per casualitat? No. Vale. Ok. Jo diré Tajator també. No ho diràs... Perquè... Uf, mira, està jugant la mateixa carta que tu, David, Caron! Aprende rápido. Bueno, doncs aquesta discoteca està concretament al Maresme, a la part de Mataró, com bé sap el David, perquè ho ha llegit, perquè li ha dit Matildilla i Caste 414, i és el Tajator de Mataró. Sí! Molt bé, per tots dos, Jo sol, vamos! No sé com desactivar el xat, és que el xat clar... també tenen punt, no? Claro, sí. No sé com desactivar-lo, no sé com puc deixar de mirar, és impossible. No puc eliminar-lo d'aquí. Bueno... Porque minimizarlo no. No puedo. No deja. Vaya. No deja. Vale, siguiente, va. Anem a per l'última, que aquesta flipareu. Sí, esta y la tricolor... Vale 3 puntos. ¿Qué vols? Vale 3 puntos. Sí, hombre, sí. Vale. Qui l'encerti, guanya, No, m'estan dient que no val. Aviam, no val. Si ho escriviu vosaltres... O sigui, ara no us hi veu, per exemple. Claro. Però encara que no valgui... Bueno, vinga, si va. no val... Aquesta concretament és una discoteca que malauradament va tancar ja fa un parell o 3 d'anys, Però mítica, mítica. Pot ser discoteca El Ciruelo. Uy. Por favor, que sea El Ciruelo, por favor. Pot ser discoteca Michumino Negro. Jo prefereixo Michumino Negro. O pot ser discoteca, i us lo deletrearé perquè no la cagueu, Tommy Rabo. Tommy, como Tommy Hilfiger, Tommy, T-O-M-Y, Rabo normal, discoteca Tommy Rabo. Una d'aquestes tres és correcta. Digues tu primer... És que això de Tommy Rabo sembla la típica frase que diries a Twitch perquè heu llegit l'estream. Sí. Bueno, pues quina d'aquestes tres, venga. Digues tu primer, Capde. No jo diria la primera. El Ciruelo, discoteca El Ciruelo. Sí. Home, al David li ha agradat, també, t'ho haig de dir. A mi m'ha agradat, però jo, perquè si dic la mateixa, o sigui, guanya ell, en qualsevol dels casos. Per tant, diré la segona, Michumino Negro.
què t'ha fet decantar per aquesta opció, David? T'ho dic després, però el xat no ha sigut. Vale, sí, no, sí, jo sé per què, però bueno. Doncs mira, la resposta correcta era una mítica discoteca de la zona de Granollers que es deia, sí, ja pots ben celebrar, cabron, ja, Michumino Negro. Vamos! Ojo, Vaya tongo. Ojo, perquè haig de deixar clar, Oriol, fliparàs, haig de deixar clar que aquesta discoteca era per més 16. O sigui, posar-li a una discoteca Michumino Negro i deixar entrar a nanos de 16 en endavant tiene unos cojones así de grandes. Clar, però escolta'm una cosa. Què? Si tu, quan preparem la secció, em dius, escolta, podríem fer aquesta secció per tot aquest tema, perquè hi havia una discoteca... Perquè hi havia una discoteca que deia... Sí, digue'm. Ven aquí, que tú sabes que esto a ti te gusta, que te susurre al oído. Mira, és que portem setmanes fent seccions, ¿vale? Sí. I he vist que les fallaves totes i que et perdies totes les seccions. Collons, si et preparo una perquè la tinguis a ou i et deixo la última, que sé que és la tricolor, perquè guanyis, cállate a la puta boca que este es nuevo y no lo sabe. Clar, però si tu en la preparació del programa em dius que prepares una secció així perquè hi havia una discoteca mítica que era Michumino Negro, com no esperes que després digui, hòstia, Es porque... Ay, es que eres tonto. Es que es tonto. Molt tongo. Vaya tongo. Fulla de reclamacions. Sí, un tongo impressionant. Nada, impugno la victòria de David i DJ Capde és el guanyador. Sí, jo li cedeixo els 100.000 euros del premi d'aquesta secció a DJ Capde perquè pugui comprar-se l'equip de so més car que hi hagi en el... El número de compte. Sí, vale. Bizum, ja... No, tu porta el David en persona, no et preocupis. Vale. Espereu-vos un moment, perquè estic preparant la meva secció. Vale, espera't un moment, Espereu un moment, perquè ho estic preparant. Un aplaudiment per la secció de Carremor. Gràcies per preparar-la, Carrer. Bravo. Ets el puto amo. A vosaltres per jugar. Bravo. Vale, anem amb la meva secció. Anem amb la meva secció. Vinga, arranca, David, arranca. Que és la següent. Vale, complicat. Espera't un moment. Que hi ha compartir pantalla. Vale. Espera, deixa compartir la meva. No, si es pot a totes. No te preocupes. Sí. No, però deixa de compartir perquè així es tornen a quadrar els vídeos. Vale, perfecte. Vale, la meva secció... Vinga, va. La meva secció va del següent. He agafat tot el que va en relació amb festivals, festes, tot el que sigui, he agafat vídeos virals o vídeos graciosos i, bueno, tranquil·la, Caster. Diu, vinga, va, ràpid, no. Tranquil·la. No hi ha pressa. Muy ansiosa, está muy ansiosa. Sí. Vale. Tiene que tener al novio escurrido. He agafat això i jugarem el següent. És que jo us posaré el vídeo, us donaré 3 opcions i m'heu de dir com acaba aquest vídeo. Vale. David, ens pot dir el nom de la secció, sisplau? Sí, el nom de la secció és... Ojo. Sí, no, o sigui, em feia més gràcia quan ho vam preparar, però bueno. Sí. Dis yo que sé. ¿Cuál es la respuesta correcta? Bravo. Dis yo que sé, molt bé, bravo. Entenc que escolteu perfectament. Tenemos que ir a hacer muchas cosas. Por la noche cuando se pasa. Sí, por supuesto. Vale, perfecte. Bueno, me parece... Aquest noi és d'un control d'alcoholèmia i li estan preguntant què li sembla doncs, tot el tema dels controls d'alcoholèmia. No me parece un momento que por la mañana y tenemos que ir a hacer muchas cosas. Por la noche es cuando se pasan estos excesos. Pero me parece bien. Bueno, el que comenta es que, claro, que por la mañana es cuando no hay gente que tal, que normalment és per la nit, però bueno, que li sembla bé que per matí l'estiguin parant. Seguro, vamos. De alcohol sí, de drogas nunca. No hemos salido todavía el resultado, a ver qué ocurre, pero no, me parece bien que se haga. Puede haber, ¿no? Puede haber. No.
No estoy seguro, pero cuando bebo no cojo nunca el coche. Yo creo que las drogas afectan mucho más, en el sentido de que la gente se confía más, porque a lo mejor hay cosas como el cannabis, la gente las consume a diario y se piensan que pueden hacer todo tipo de cosas y sí es verdad que llegan a tomar el coche y cosas así. Y las otras ya más... Reventarà la máquina. Pues ya la gente, bueno, más inconsciente. Porque también... Vale, 3 opcions. Vinga, va. La primera, da positivo en drogas ¿En qué? o alcohol. ¿Vale? Da positivo en drogas o alcohol. Da positivo. La segona, da negativo. La tercera, se pone a correr. I la quarta, es desmaia. Quina creieu que és la resposta correcta? A veure, Oriol, fot-li. La C, es posa a córrer. DJ Capde diu que es posa a córrer. Carremor? David, és que jo anava a dir... Mira, jo et faré el raonament. Jo anava a dir la primera, però és que esa O que has posat no em quadra. Perquè jo volia dir que donava positiu en les dues, en droga i en alcohol. Però bueno, va, vinga. Jo crec que donarà positiu. Tiraré per aquesta, va. Sí, dona positiu. En una de les dos. Positiu i DJ Capde diu que es posa a córrer. Venga, va. Cuesta la droga, el dinero, y la gente eso no lo ve. Como, ¿sabes? Luego se quejan de la multa, le llega la multa, pero ¿y lo que te gastas en lo otro? ¿No? Mira, pues da positivo en cocaína. Joder. Vinga. Toma por culo, vinga, apaga. Carremor s'emporta aquest punt. Que el resto de la sustancia en el cuerpo. Estava allà el tio Anda que no, donant una lliçó al tio i al final diu mire da positivo en cocaïna. Que grande. Anda que no, le sale a pagar. Le sale a pagar. Però dona positiu en cocaïna després de donar leccions de moral, Sí. Me parece bien que se haga. Y eso digo, claro, la gente se lo gasta. La gente luego le llega la multa y se queja, pero claro, el dinero que te has gastado en toda la droga, ¿qué? Claro, tiene razón también. Punt seguit, da positivo en cocaïna, caballero. Bueno, aquest és molt famós, ara posaré alguns que són menys famosos. Aviam si ho adivineu, ara és més complicat. Vinga, va. Atenció. ¡Dale un trago al pibe! Vale. Aquí veiem un noi que diu dale un trago al pibe, no sé què, no sé quantos, sí? Ok? Vale, aquest tio, què fa? Primera resposta, es posa a ballar com un boig. Segona, se'n passa el cigarro que té a la mà esquerra. Vale. Tercera, fot un trago a l'ampolla i es cau d'esquenes. Sí. Quarta, li va agafar l'ampolla a la tia i la tia li fot una hòstia a la cara. Uf, hòstia. Les veig totes igual de possibles. Sí, jo també. Jo diré que es menja el cigarro. Hòstia! Només pel show. Només pel show, que els despinxos m'han sortit a TikTok. Doncs mira, jo per dir una cosa diferent, jo diria que li fot un trago i cau d'esquenes. Vale. Aquí diuen la tercera, la B... anem a veure-ho. Dale! I es posa a ballar com un boig. Ningú ha acertat. Que sigo Bueno, boníssim, a veure, perdona, impugna la respuesta. Aquest tio no es posa a ballar, el posen a ballar. Lo que pasa es que con la inercia, pues ya el tío sigue, ¿sabes? Sí, però... El primer moviment li ha fet el de darrere, Está guiando a un avión. Está guiando a un avión para que aterrice. Mira. Dale ahí, bájalo. Míralo, Espero mai anar a una festa. Bueno, un segura. Vale, perfecte. Repassem marcadors. Hòstia, espera, que aquí surt el títol. Em sembla... No mireu el títol. Podeu no mirar el títol? No te preocupes. Que no he mirat res. Què dius? Què títol? Que tinc miopia. Penses que... Però portes les ulleres. Polla. Sí, pues ni així, tio. Vale. Jo no veig res, aquestes lletres, sí. Aquest també fa pinta tongo. Aquí entren uns mariachis a una boda.
O a unes noces. La motivació és increïble. Ojo, Sí, sí. Ojo, disparan, solo disparan per arriba, Els disparos venen inclosos amb el preu, o no? Dos petons dels nòvios. Cada tret són 5 euros més. Vale, opcions. Ojo, Puede pasar de todo, Opció A. Em prometeu que no esteu mirant, No esteu mirant la... Que no, t'ho juro. Opció A. Opció A. Treu la pistola, Vinga. fot un tret de verins, d'aquest que està fotent... és una escopeta d'aquestes de fogueo, vale? I li dona a la nòvia. Vale? Hòstia. Sí. Home, però si és de fogueo... No, però si tu t'apropes molt, et pot fer mal. Crema, bueno, vale. Crema, okay. Vale? Crema a la nòvia, li fot un tret o alguna cosa així, vale? Resposta B. Es posen a tocar música de rock. De sobte es posen a tocar música de rock. Resposta C. Un del públic surt i li fot un cop de puny al mariachi. Hòstia. Resposta C. Resulta que s'han equivocat de boda i demanen disculpes i marxen. Quina és la resposta correcta? Joder. Bueno, lo de la pistola no crec. Qualsevol d'aquestes podria ser èpic, la veritat. Sí, veritat. Tot molaria. Pues jo diré... És que jo tinc dues opcions que m'agradaria que passessin. Hola, el que passa és que una és més... Hola, Puc Sòria. Una salutació, benvingut. Digue'm, perdona. ¿Qué pasa? Nada. Que ha venido uno nuevo y no saluda. Dice hòstia, no jodas. jodas. Sí. Què dius? Vale. Jo, hòstia, el del cop de puny seria èpic, però jo crec... És que, o sigui, tinc la imatge del mariachi aquest que ha fotut 2 trets, tot flipao, i seria espectacular que s'hagués equivocat, o sea, que un dels altres li digués, tío, que nos hemos equivocado, tío, para, vámonos. Sí, una de les maneres seria brutal. A més, ja que ha gastat els tiros, la pròxima... Sí, es como, tío, joder, 2 tiros que teníamos, ahora ya a la próxima no llegamos. Jo dic aquesta, jo dic que s'han equivocat. Vale. Tomas por culo. Cap D? Com anem de punts? O ja no sé? Jo porto 1, tu portes 0. I ja està. Doncs jo em faré com ell, no? Sí. Ah, no, perquè els dos farien punts. Te la pots jugar. Pensa que l'últim vídeo és tricolor, Clar, te la pots jugar, l'últim vídeo és tricolor. Jo diria que algú li fot una bufetada al mariachi. Ves, i què? Doncs la veiem. Bueno, ara ja es pot veure el títol. Muy buenas noches a todo el mundo. Es un inmenso placer para todo este mariachi Veracruz estar compartiendo y formando parte de este día tan bonito y especial en el que Melissa y Esteban han decidido unir sus almas para todo el mundo. Ojo la cara. Usted me dio malos nombres. ¿Cómo son? A ver. Venimos a este casamiento, no sé. ¿Sabes? ¿Cómo se llaman los novios? Evangelina y Juan Pablo. Nosotros veníamos a este casamiento, compadre. ¿Quién es el que nos mandó aquí? El portero, vamos a matarlo ya mismo al portero. ¿Y cómo salimos de esta? ¿Matamos al novio? No. Compadre, deu voler-se morir. Hòstia, que mal rotllo, Y de paso le decimos a los invitados que nos pongan en cable. No, quédense tranquilos. Recogen cable. Compadre, hasta luego. Venga, Venga, hasta luego. Aquí casi acabamos el cable. Bueno. Hasta luego. Hasta la peña flipando. Tío. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Si es que ya lo ponía el título, mariachis se equivocan, Es que ya lo ponía. ¿Ho has llegit, tu? ¿Ho has llegit? No, que va, no. Ah, vale. Doncs un punt per Carremor. Un aplaudiment. Gràcies. Vale, Quiero anem followers. amb la següent, que és la tricolor.
Aquí us ho jugueu tot. Carremor, si guanyes has guanyat. Capde, si guanyes has guanyat. Us ho jugueu tot. Seria la primera vegada que guanyo, una secció. Sí, correcte. Jo només faig que perdre, si no? Ja, tio. Però has guanyat, perquè has guanyat 2 amics, per exemple. Oh, que bonito. Preferiria els 100.000 euros, però. Joder, vale. No, Merci, Oriol. Ara et faig el bizum, ara quan acabem, hòstia. Que no tinc ara... Vale, no tinc datos, hòstia, no t'ho puc passar. No tengo efectivo ahora, no tengo sueldo. Vale, veiem un tio que està gravant un selfie i a darrere hi ha un altre pavo. Sí. Vale. El de la crestica, míralo. Sí. Opció 1. El de darrere se n'adona que el de davant li està gravant i li fot un cop de puny. Molt probable. Qui no ho ha fet algun cop? Opció 2. Opció 2. Li passen un cubata al tio aquest i se'l veu sencer d'un trago. Joder. Opció 3. El de darrere es posa a ballar com David Bisbal. Com balla David Bisbal? Pero con David Bisbal, ¿tipo qué? ¿Bulería o tipo Ave María? David Bustamante. Joder, vale. És que confong. Com balla en Bustamante? És com right i left, que mai sé quina és la dreta. Pues, vale? O chicken i kitchen, no? Cada vegades. Vale. Vale. És la tercera. Però com balla en David en Bustamante? Pues molt bé. Espera't. Balla molt bé. Bueno, si es posa a ballar com David Bustamante ja ho veureu. Sí. I la quarta és que se n'adona que l'estan gravant, el tio de darrere li agafa el mòbil, el tira i un altre de la discoteca l'agafa i se li veu la cara i tot. Hòstia, que és la tricolor, David, no sé si estic preparat. És complicat, Jo diria com en Bustamante. Caste diu la 3, Matililla diu la C... Només perquè no sé Vale, com... pues jo tirant d'estratègia diré que baila com a Bustamante, que si fallo continuo guanyant. No, perquè l'última sempre és obligatori demanar diferent. O sigui, us heu de fotre... Si els dos voleu aquesta... Otra vez nos estamos inventando las putas reglas. Es que jo no ho entenc, això. Si voleu, us heu de fotre d'acord. Qui decideix? Qui vol? Vale, pues res, Oriol, no te preocupes. Mira, si guanya l'Oriol, em sentiré guanyador perquè he guanyat un amic DJ, tio. Vale, perfecte. Y a partir de ahora podré decir, a mí un DJ me la puso. Me la puso. Sí, la cançó. La puso muy dura. I jo diria que tira el mòbil i un altre l'agafa, va. Vale. I tu, DJ Capde, dius que comença a ballar com David Bustamante. Sí, no sé com balla en Bustamante, però... Muy bien. Bueno, pues ara veuràs per què has guanyat! ¡Bravo! Ojo, Ojo. Ojo Bustamante, Ojo cómo aparta las gallinas. Oh. Es un poco Bustamante y... Es un poco Bustamante y Amador Rivas, ¿no? Mira. Es un poco Bustamante y Amador Rivas, Sí. Ay, la Milagrito, tacatá. Ay, la Milagrito, tacatá. Tacatá. Todo. ¿Te gusta Milagritos? ¿Te gusta? Ara si es treu el cinturó i el pico contra terra... Sí. Partaco. Anem a recordar també el moment de ball, baile David Bustamante, APM, sí. Bustamante, baile David Bustamante, aviam, APM. Sí. M'ho ha dit Carremor. David Bustamante balla així. O sea, míralo, ahí lo tienes, Ah, vale, ya sé quin vídeo. Ojo. Ai. Bueno, ja l'havia vist aquest vídeo. No sabia que era Bustamante. Un fort aplaudiment pel guanyador d'aquesta secció. DJ Capde. Bravo. Què és aquesta música? Himno del PP versión merengue, Ojo, Ah, vale, que mira, Bustamante le gusta, M'ha sortit aquí.
A Bustamante le gusta, ¿eh? La música. Sí, bueno, sí, no. Buenas gracias y muchas noches. Va, digue'm més frases, Los va, pantalones deixa'm adonar cénicos son hilillos de plastilina. Es el alcalde el que elige a los vecinos y es el vecino el que quiere que sea el alcalde los vecinos. Para Clausura amb una frase final. Una frase final. Yo no sé quién es M. Rajoy. Bravo. La meva pregunta és, qui a la seva vida té tant temps per versionar l'himne del PP? Home, si li paguen bé. Sí. Bueno, vale, doncs ja està. Fins aquí la meva secció. Un aplaudiment per mi, no també que me'l mereixo, no? Un aplaudiment per mi, no? Bueno, sí, no, venga. O sigui, la meva secció tan mal preparada que no us n'heu adonat, però les respostes les estava improvisant totalment. O sigui, jo sabia quina era la bona. Comparteix pantalla, Capde, que si no queda desquadrat. Jo no havia buscat els vídeos, però no m'havia apuntat les respostes possibles, saps? I les he totalment improvisat. Aquesta és la meva feina, els coneguts, a Twitch. Perfecte, ja ho tenim. Doncs estem ja a la recta final del programa i hem escollit fer una pràctica espectacular per aquest final de festa. La secció es diu Cap de programa. Bravo. Punto Fabra estaria content. I tant. T'ha molat, t'ha molat el nom. En aquesta secció el que farem és crear una intro amb l'ajuda de DJ Capde, una intro pels següents directes dels coneguts. Sabeu que sempre posem una musiqueta non-copyright? Pues posar una en condicions que la crearem en viu, ara mateix. És així o no? Bàsicament, per això hem de recordar als nostres seguidors que per això l'hem convidat, David? La resta de seccions, una puta merda. El volíem per això, Clar, ha sigut l'excusa perfecta per d'això. La resta és palla, sí. Bueno, això de les palles... Mira, espera, un moment, que fico obert transmissió, tothom veurà... A veure... Vale, ara se m'ha desquadrat tot, perfecte. Vale, molt bé, David, sí m'agrada. Tothom veurà ara la teva pantalla. Vale, mira, farem una cosa, espera, canviaré una miqueta el format del programa per poder veure-ho tot. Mira, espera un moment, Vale, aquí, vale, això ho trec. Vols que vagi fent temps, David? Sí, por favor. Queridos seguidores, estos son las tripas dels coneguts. Ara mateix esteu veient com és el making of dels coneguts. The Coneguts La màgia del directe. Això és la màgia, exacte, és la màgia del directe. Vale, perfecte, ja he col·locat tot al seu lloc, el xat també, perquè es pugui veure. I esteu veient aquí la pantalla, diguéssim, el que serà... No sé què collons serà perquè no hem parlat res. Aviam, què ens recomanes? Què ens recomanes? Capde. Què vols dir, què et recomano? Home, per la intro. Jo no sé. La veritat és que, no sé, una intro així senzilla, amb sorolls raros, vale. I que destaqui, no? Que digui qui collons ha fet aquest tal merda. Bueno, bien. Vale. Sona bé. Així és el que Mira, volem. bueno, Que la gent digui... Com que m'heu passat aquest àudio, suposo que sé, no? Bueno, però i esa voz tan sexy, ¿quién es? Tinc aquests àudios. Sí. Ah, no, això no. Això tampoc. Els coneguts. Agafarem aquestes veus i... Ei.
Som els coneguts! Som els coneguts! I algú sortirà, jo crec. Vale, No, vale. Un moment, no serà la producció de em l'any, desconnect- no crec que em ens toqui la Dua Lipa, però... Em desconnecto un moment del Discord perquè va amb molt delay, em desconnecto i torno a connectar-me, vale? Perquè és molt important ara estar bé. Bueno, hola família, jo segueixo en directe. No em veieu. Vale, fantàstic. Ara em veureu, és que això vull que es vegi. Bueno, aprofitant que en David no hi és, Oriol, tens alguna promoció a fer? Vull dir, algun bolo que tinguis por ahí properament? No, què va. Bravo! No, que va. Deixa'm en pau. No, vull dir, en plan, si algú vol escoltar el meu podcast... Ara, pues clar, és que tio... Bueno, pues oye, pues s'ha de fer promoció també, claro que sí. Pues sí, pues teniu el podcast, està disponible a Spotify, iTunes, Google Podcast, bueno, tot arreu. Es diu DJ Cap de Podcast i penjo una sessió de reggaeton i una sessió d'electrònica. I has dit... Escoltaré la d'electrònica. Sí. No, les de reggaeton funcionen molt bé, per aquí a Osona els hi mola. Sí, però és que a mi, jo i el reggaeton no ens portem bé. Bueno, així, vale. Perquè és el Spotify, no? A l'Spotify DJ Capde. Sí, DJ Capde. DJ Capde. Vale, ja et segueixo. Ai, he ficat reproducir. Vale, ja t'estic seguint. De puta mare. Perfecte, tio, perfecte. Vale, fantàstic, vale, doncs vinga, anem amb la intro. Va, he pensat, mira, li ficarem aquest so. Sí? Sí, de fons, això. Vale. I això li sumarem, bueno, de moments els sons que he trobat és aquests. Com unes gotes, no sé què és ben bé. Vale, hòstia, que guapo. Aquí fa. Aquí canviarem el so i n'hi ficarem una altra. No sé per què tinc una carpeta aquí, amb sons molt raros, perquè a l'hora de produir música no fos cas que algun dia hagués de ficar. No et preocupis, Oriol, tots tenim a l'ordinador una carpeta amb contingut raro. Vale, sí. Perquè tinc... La meva es diu factures avorrides. La meva es diu deures de mates. Què t'anava a dir? Estaria bé les gotes, després que digués els coneguts, i pum-pa. A veure, vale. David, vols callar que tu no ets DJ? Vale. Som els coneguts! Ojo, Hòstia! Ara buscarem... Ojo, el patito, Buscarem un altre àudio. Som els coneguts! Que retrasat soc. És que és tonto del culo. Em faig gràcia a mi mateix del gilipollas que soc. Som els coneguts! Vale, anem amb algun so també ben raro i ben... Vale. A veure, pops... És que aquí dintre no sé ni què hi ha. Com es puja la bragueta. Una cremallera, això és pujar-te la bragueta, De, oye, chaval, que llevas el pito fuera. I... Mare meva, no sé. Bueno, ho ficarem per aquí també. Sí, hòstia, que fàcil no ho fas. Vull dir, en plan... Bueno, sí. I a més segur que queda bé. Bueno, bé tampoc, però... Bueno, però bé per nosaltres, lo suficient bé per nosaltres. Maco, queda maco. A veure... Som els coneguts! Això s'hauria sincronitzat una mica. Som els coneguts! Som els coneguts! Bueno, no hi ha mal, això ho tallarem. No està mal. Hauríem de sumar... Faltaria, com ho diríem, més bàsica. Sí, potser sí. Alguna petició, Carremor? La gent del xat, té alguna petició d'algun so que vulgueu que surti? Jo sí, jo he dit, alguna cosa de saxo estaria espectacular, però és que tampoc vull comprometre el nostre convidat. Si ara hem de produir un saxo... A veure... S'ha fotut, Està fotut. Bueno, sí, perquè no sé ni on... És que normalment no produeixo amb aquest ordinador. I no tens... Jo saxo no. Jo te hago la trompeta de Cornualles, si quieres, però... No tens ningun so que sigui en plan... I en comptes de fer el saxo fem el sexo?
I faci... Sí, jo crec que sí, a veure. Algo del Toni. Sí, aquests sons que feia... Aquí, vocals. Del sonido del mar, diu Matillilla. Del sonido del mar. De la discoteca es refereix la Matildilla, no? De la discoteca al mar. Maranote. Marranote, suposo que m'ha dit. Maranote, bon maranote. Tambors, ens diuen tambors. O timbals, depèn, si ho vols dir bé o malament. Tambors i timbals és el mateix? No. No. Però bueno, això en un altre programa. Vale. Bueno, mentre es busca, el tambor... Això és molt nostre, això. El tambor fort. A veure? Hòstia, això és una mica... És. Aquest és de sexe disfrutat, aquest. Sí, però d'un nen petit, És Home, sí, mira, si fiques això... És altre pluja a la bragueta. Joder, macho. Jo crec que et cancel·len el programa. Sí. No, si la intro és com el programa, és un caos absolut, però està bé. A veure, uns tambors, això no trobarem. Sí, uns tambors. Sempre acaba parlant de lo mateix. Jo sempre acabo parlant de lo mateix. Bueno, pues, qui ho ha dit això? Bueno, pel xat. Bueno, pues si no t'agrada, tu ponte Telecinco, que tenen molta varietat. Canto de sirenes. Hòstia, ja esteu demanant. Sirenes, sonido de una tribu. Bueno, cantó de sirenas. Sí, cantó. Ya que Blas cantó. Ya cantó, sí, ya cantaron. Como en Eurovisión, que Blas cantó y con lo mismo se vino, porque vamos. El xiqui de 4. L'altre dia vaig anar a un monòleg, tio, de micro obert i tal, i hi havia un tio que no parava de fer acudits negres, tio, molt heavies, i diu, ara que Pau Donés ha mort, ara ja és Pau Donera. Sí, molt cabron, hòstia. Que feo, tio, que feo. Sí, i també va dir, espera, ara aprofito perquè també va dir, us agraden les camises d'estampats? Tots, que aplaudeixi qui li agradi les camises d'estampats. I la gent aplaudint. Diu, per això m'he comprat una de Kobe Bryant. Sí, humor molt negre. La gent estava... Saps allò que... Un silencio... Ahora, has escoltat aquest, David, has escoltat aquell de... Ahora el mundo está siendo como la NBA. Que los dos están sin Kobe. Hola. No veas, no l'havia vist, no havia sentit. Uf. Bueno, com ho portem això? Perquè està aquí DJ Cat treballant a full per nosaltres. Jo aquí he ficat tot de merdes, no sé ni com sembla. No, Matildilla, jo respecto. Estic dient la gent que deia, jo no em vaig riure, La gent deia aquests acudits dolentíssims que jo no... Que per cert, faré un monòleg ben aviat. Jo ho publicaré a les meves xarxes per si voleu venir. O jo què sé. Estàs fent promoció, David? Sí, estic fent la promoció. Fas monòlegs? Sí, bueno, sí, aviam, faig vídeos... Ho intenta. Faig vídeos per internet, però ara m'he posat a fer monòlegs a full, de manera... intentant ser professional. Però bueno... Jo també Jo també faig vídeos educatius, DJ Capde, en TikTok. Sigue bé. Sí o no? Sí. Sí. Com et dius, que et segueixo? Mega Leprechaun. Sí, mira, si es que tengo aquí el mira, ya que hago promoción de la buena, ¿veus? Yo me foto això al cap, ¿veus? Mega Leprechaun. Y soy como los Leprechauns, ¿veus? I és Mega Leprechaun perquè jo faig 1,93 m. Collons. Fas 1,93 m? Ja m'has sortit algun cop a TikTok. Mira, veus? Pues joder, pues dale like, coño. Segueix-me a mi, DJ Capde. Com et dius, No, a tu. Igual o no? Bueno, estem aquí amb la promoció. DJ Capde ha empezado a seguirte. ¡Vamos! És la promoció. Vaig fer uns quants vídeos a TikTok, però ja em vaig fer promoció. Som els coneguts. Som els coneguts. Som els coneguts. No sé, hi ha molts sons i moltes coses aquí, Sí. A mi m'agrada, a mi m'agrada. Jo crec que sí. Podem fer això bucle?
1 hour bucle non-stop. 1 hour of... Hòstia, Todo el rato, Yo me desconeguts. Cuando lo escuchas 3 veces está gracioso. Pero quan porten mitja hora escoltant jo a les orenes... Som els coneguts. Mira-lo, Som els coneguts. Està sonant aquí, això fora. Jo crec que seria fer això en bucle aquí. Voleu més sons Sí, ho tenim. David. Sí. Paga-li. A veure... Paga aquest nano perquè ho fem molt bé. Sí, ara li enviaré els 100.000 euros. Perfecte. A veure... Podem ficar sons més raros encara. Clar, estem pensant que ho ha fet en 3 minuts, vull dir... Ah, no, clar. Sí, home, clar, el tio es podria currar aquí una història tremenda, però tampoc ho volem, perquè aquest programa no va d'això. No, és que els coneguts es fa sobre la marxa. Sí. Escolta, m'està agradant molt aquest moment carremor de relax. Sempre estem com si fos un programa de ràdio molt tens... No l'hem tingut mai, no? Sí, no cal tampoc, no? Podríem fer més programes així, en plan... de quedar per xerrar tranquil·lament i... Sí, oi? Radio Entre setmana podríem fer. Sí. Els coneguts. ¿A qué huelen las nubes, David? A fuet. Fuet d'enterradilles, o no? Sí. Fuetec. A veure... A veure, mira aquest. Això és una... Ei. Sí. Som els coneguts. Ei. Vale, jo crec que és és ideal tancar el programa així. És a dir, perquè nosaltres tanquem amb una frase, vale? Que és... Vale. I recordeu, nosaltres som els coneguts, això ho dic jo, i vosaltres dos, amb el delay i tots els problemes que hi ha, heu de dir junts i vosaltres sou collonuts. Junts, a més a més. Sí, a més a més. No, sense els junts. Vale? Jo crec que... Bueno, ja. Que escoltem la intro Sí. i diem les frases i ens acomiadem. Què tal? Us sembla bé? Em sembla Em estupendo. sembla perfecte. Vale, doncs moltíssimes gràcies a la gent del xat per haver vingut. Gràcies, Carremor, per estar sempre a A full. tu, maco, sempre. I... Capdé, un plaer enorme, tio, de veritat. Tens Sí, dos a amics vosaltres. perquè vulgui et seguim a les xarxes i si coincidim que jo què sé, que fas algun festival o alguna història que ens puguem apropar, vindrem a veure seguríssim. Veure, si ens deixem fer coses. Moltíssimes gràcies. Activem l'àudio, la nova intro i ens acomiadem. Ah, espera, què havia de dir? I vosaltres sou collonuts. Vale. Vinga. Vale? Som els coneguts. Ei. Som els coneguts. Ei. Som els coneguts. La grapadora, Els coneguts. Humor de tots colors. Humor de tots colors. I recordeu que nosaltres som els coneguts. I vosaltres sou... Collonuts. Collonuts. Adéu, que vagi bé! Molt bé.